gràcies. Abans que res, volia agrair als organitzadors i a la Universitat Internacional per la Pau que m'hagi convidat a poder fer aquesta intervenció, aquesta xerrada. Se sent bé. De fet, el tema de l'Àfrica colonial o del colonialisme a l'Àfrica no és un tema que estigui normalment doncs, ni en les publicacions que es publiquen aquí en aquest país, ni en les conferències o en els actes públics. Per tant, doncs, doble agraïment pel fet que em donin aquesta oportunitat de parlar d'aquest tema. Jo començaré amb una qüestió, diguem-ne, de terminologia, és a dir, de què entenem pel terror. El terror es pot entendre de diverses maneres, poden haver-hi diverses definicions. En les xerrades que hi ha en aquest curs he vist que està enfocat de diverses maneres, totes elles vàlides. Jo ho he restringit una mica la definició aquesta que us he posat aquí, de la violència generalitzada i indiscriminada contra una població o contra un grup o un sector d'aquesta població. Òbviament, en el funcionament de l'estat colonial a l'Àfrica hi havia altres tipus de violències o que fins i tot en alguns casos podien ser qualificades de terrors, però de coaccions, diguem-ne, de pressions sobre les poblacions, però jo he volgut, diguem-ne, acotar la definició de terror a aquesta violència generalitzada i indiscriminada. També dir-vos que jo em centraré en l'Àfrica colonial en el sentit que l'Àfrica ja un cop estaven instal·lades les administracions colonials. No parlaré, a no ser que vulgueu en el termini de pregunta, en les preguntes, de les guerres de conquesta, dels conflictes, de les guerres per conquerir, per repartir-se l'Àfrica. Això, o sigui, seria un tema diferent, amb uns plantejaments diferents, i jo m'he centrat en l'Àfrica colonial, entesa com els governs colonials a l'Àfrica. No sé si esteu molt familiaritzats amb l'Àfrica colonial, per això aquí us he posat un mapa en el que podem veure... No sé si es veu. Sí, es veu. Doncs una mica com estava repartida l'Àfrica colonial, en vermell o en rosa el que eren les colònies britàniques, en blau verd les franceses, les colònies alemanyes, que també en parlarem, del Congo, que és del que començarem parlant ara, una miqueta perquè us féssiu una idea, diguem, d'aquest mapa colonial. Val? A veure, jo he titulat la xerrada tres tipus de terror, que he dit el terror esporàdic, el terror sistemàtic i el terror planificat. El que jo considero que és el terror esporàdic o puntual, és el que podríem dir que era més habitual en l'Àfrica colonial. Diguem, la intenció de l'estat colonial no era normalment la de aplicar la violència generalitzada, continuada i intensa sobre totes les poblacions en totes les hores. Per tant, era més aviat una qüestió esporàdica o puntual, com us deia. Això responia al fet que, encara que pugui semblar d'una altra manera, l'estat colonial era un estat relativament feble. Feble en el sentit que no arribava a tot el territori moltes vegades, no controlava, sobretot no controlava de forma estricta, bona part de les poblacions o una part de les poblacions. Això era degut, sobretot estic parlant de les primeres dècades del colonialisme, bàsicament fins a la Segona Guerra Mundial, actuava, diguem-ne, d'una forma més, diguem, més suau, per dir-ho així, no sé si aquest és l'adjectiu correcte, sobre el territori i sobre les poblacions. Això era tant per una qüestió pràctica com també per una pròpia qüestió volguda de les pròpies autoritats colonials. Perquè penseu que quan els europeus es van instal·lar a l'Àfrica, l'Àfrica és un territori, un continent enorme, aquestes colònies tenien unes grans extensions de territori, les comunicacions eren molt dolentes, i hi havia una voluntat per part de l'Estat de ser un estat el més petit possible per un tema d'estalvi econòmic. Cal tenir en compte que en les primeres dècades bona part de les colònies africanes eren deficitàries des del punt de vista pressupostari, i és evident que instaurar una administració directa amb una gran quantitat de funcionaris, amb una forta presència militar, que arribés a tot el territori, que establís mitjans de comunicació per tota la colònia, era una cosa cara, era una cosa que costava diners i que s'intentava evitar. S'intentava treballar quan era possible,
governs colonials ho van fer més, altres menys, però s'intentava actuar i treballar a través de les autoritats i de les institucions locals, de les autoritats dites tradicionals africanes, manipulades, creades, tot el que vulgueu, per l'autoritat colonial, però treballar sempre que es pogués a partir d'aquestes autoritats pròpies, perquè es creia que això, per una banda, com us deia, permetria que l'estat colonial fos més barat, costés menys, i també que treballaria d'una forma més suau, perquè tindria un mínim, almenys, de legitimitat davant de les poblacions africanes i dels subjectes africans de les colònies si es treballava a través de les seves pròpies institucions. Per tant, aquest tipus d'estat relativament feble, amb una presència, diguem-ne, diversa, en alguns casos molt directa, però en altres pràcticament inexistent en les colònies, doncs intentava que l'ús de la força, de la violència, diguem-ne, de la pressió militar més agressiva, doncs fos esporàdica, fos de tant en tant, fos quan responia doncs, a una revolta, a un acte de resistència per part de les poblacions, i no fos el que era habitual, entre altres raons, com us deia, simplement perquè fer-ho hagués estat molt car. Per tant, aquest seria el primer tipus de terror que era el més habitual, en el sentit de numèricament, el més present a l'Àfrica. L'altre tipus de terror, que ara ens hi aturarem més, és el que jo em dic el terror sistemàtic. Això que us he estat explicant, aquest sistema de govern colonial més aviat indirecte, no funcionava a tot arreu. Va haver-hi llocs en què, a diferència del que us he estat dient, el terror sí va instaurar-se de forma sistèmica, de forma sistemàtica, de forma generalitzada, en què el terror va ser continuat en el temps, en què va afectar a àmplies capes de la població africana, en què, de fet, aquest terror estava, diguem-ne, integrat estructuralment en el funcionament polític i econòmic de l'administració colonial i de les colònies. Val? Això va passar en diversos territoris. Nosaltres ens centrarem en el que es va anomenar, que us posaré com a exemple, l'estat lliure del Congo, o estat independent del Congo, perquè és possiblement un dels casos més coneguts, almenys superficialment, almenys a la gent li sona, el Congo del rei Leopold, del rei Leopold de Bèlgica. Val? I també perquè és un cas paradigmàtic i possiblement el més extrem i el més agressiu d'aquest terror sistemàtic del que jo us parlo. Val? Aquí teniu un mapa del Congo de l'època colonial, suposo que es veu bé, perquè us feu una mica d'idea. I aquest és el rei Leopold II de Bèlgica. No s'ha de confondre aquest Congo que jo parlaré amb el que serà després el Congo belga, directament administrat per Bèlgica. Ara parlarem del Congo del rei Leopold, perquè el Congo en aquesta època, per una sèrie de vicissituds diplomàtiques i del repartiment de l'Àfrica, el Congo, deia, havia estat reconegut com un estat sota la sobirania personal individual del rei Leopold, que era rei de Bèlgica i del Congo paral·lelament, separadament. Bèlgica no tenia res a veure amb el Congo, simplement compartia el rei, els dos territoris compartien el rei. Val? I això, de fet, ens explica una mica per què va passar el que va passar en el Congo. Perquè, com us deia, en Leopold, que havia adquirit aquesta colònia amb la idea d'explotar-la econòmicament i d'aconseguir beneficis econòmics els més grans i els més ràpids possible, entre altres raons, es va trobar, igual que s'havien trobat les altres potències, en què administrar un territori africà, conquerir-lo, sotmetre les seves poblacions, era una cosa molt cara, era una cosa que costava molts diners, i els primers anys del govern d'en Leopold, de fet en Leopold no estava extraient diners del Congo, sinó que n'estava posant. Ell es va haver d'endeutar per pagar totes aquestes despeses d'administració, de conquesta, de sotmetiment. Val? Això va fer que l'administració del Congo, que, com us deia, no depenia de cap estat europeu ni de cap metròpoli, per tant no tenia cap administració, cap cos funcionarial al darrere per administrar-lo, s'administrés a través d'uns funcionaris, d'uns administradors contractats per en Leopold, per l'Estat Lliure, de forma, per dir-ho una mica, privada, per dir-ho així. Ell va anar contractant a funcionaris, molts d'ells militars o exmilitars, una part significativa belgues, però ni molt menys tots eren belgues, però que també hi havia part de militars, doncs, des de fugitius d'Europa que marxaven per raons
fosques diverses, gent que anava allà per l'aventura, gent que hi anava per enriquir-se el més ràpidament possible. Hi havia també africans, per exemple, comerciants suahili, que en molts casos havien estat lligats al comerç d'esclaus, que en Leopold també els va contractar en alguns casos com a administradors d'alguns dels seus territoris. I per tant, el territori es va administrar a través d'unes persones que no eren funcionaris, per dir-ho d'una manera, que no era gent entrenada com a part d'un cos funcionarial d'administració. I que, a més, aquesta també era una cosa important, la seva remuneració, en part, depenia de l'explotació directa econòmica del territori. Això vol dir que ells tenien un salari que pagaven a Leopold, però una altra part del salari i dels ingressos que rebien, de fet, eren uns incentius, que en diríem, uns bonus, uns extres, que cobraven en funció del rendiment econòmic que ells donaven en el seu territori. Per tant, això també serà una cosa que, diguem-ne, ja no apuntava cap a una bona administració precisament, sinó cap a un interès personal, propi, directe, salarial dels funcionaris en l'explotació del territori. L'altra cosa que va fer Leopold per estalviar, i que alguns altres estats colonials van fer també, va ser el de concessionar, que se'n deia, cedir una part dels territoris a empreses privades, empreses concessionàries, que es deien, que eren les que s'havien d'encarregar de l'administració d'aquests territoris que se'ls hi donava. Per tant, no només hi havia una part del país que estava administrat per aquests funcionaris del rei, sinó que hi havia una altra part que estava administrat directament per empreses concessionàries. L'altra cosa que va caracteritzar el Congo d'en Leopold era el fet de que la seva voluntat d'explotació econòmica era una voluntat, diguem-ne, especialment agressiva, que no volia ni podia compensar de forma mínimament raonable l'esforç econòmic que es demanaria als africans. És a dir, quan l'administració, per exemple, o l'exèrcit, la policia de l'Estat, necessitaven aliments, necessitaven alimentar-se, aquests aliments eren requisionats o eren cobrats com a tribut, per dir-ho d'una manera, en lloc de ser compensats econòmicament a les poblacions a les quals se'ls hi demanaven. Quan en els primers anys, per exemple, es demanaven tributs en ivori, en els ullals dels elefants, que era una de les principals exportacions del país, això normalment tampoc era remunerat o era molt mal remunerat. Quan feien falta treballadors per l'administració, per la construcció de carreteres, per la construcció de ferrocarrils, portejadors, etc., normalment era treball forçat, era treball que no era remunerat. Per tant, hi havia tota una demanda per part de l'Estat sobre la població que estava basada en molt bona part únicament en la força i amb molt poca remuneració a canvi d'aquest esforç econòmic que es demanava. Per tant, aquest sistema, les companyies privades concessionàries òbviament actuaven igual, diguem, aquest sistema diguem, especialment agressiu envers de les poblacions africanes ja es va establir des dels primers anys i va empitjorar amb el famós tema del cautxú. Sabeu que a finals del segle XIX i principis del segle XX va haver un gran boom internacional de demanda del cautxú. El Congo és un país, era un país productor de cautxú, no en plantacions que es plantessin, sinó en cautxú silvestre, cautxú que estava en els arbres, bàsicament en les lianes dels arbres, i que a partir dels anys 1890 i principis de segle, l'Estat demanarà a les poblacions africanes que recullin i que li lliurin. Això serà la base del sistema de terror del Congo, perquè això funcionava de la següent manera. Aquests administradors que hem dit que, a més, tenien un interès directe en l'explotació del territori, doncs tenien el seu districte, dins del districte hi havia una sèrie de poblats, i a aquests poblats se'ls atribuïa una quota de cautxú que havien de lliurar periòdicament. Cada mes o cada dos mesos tenien uns quilos determinats de cautxú que havien de lliurar. Cautxú que normalment aquest esforç, com us deia, no era remunerat, o era remunerat amb quatre productes insignificants i de molt poc valor que, òbviament, no compensaven a les poblacions l'esforç, que era una feina molt dura, d'anar a buscar aquest cautxú, i menys en les quantitats que se'ls demanava. Llavors, el sistema era, posaven aquesta quota i si aquesta quota no es complia, hi havia una sèrie de càstigs. Aquests càstigs anaven des del càstig físic
en els homes del poblat que no havien entregat la seva quota, a l'execució d'aquests homes, és a dir, l'assassinat d'aquestes persones que no havien complert la quota, a càstigs col·lectius, és a dir, cremar el poble, cremar el poblat, saquejar-lo, confiscar totes les propietats de la gent perquè no s'havien complert les quotes, o una cosa molt habitual, que era la presa d'hostatges. El que feia l'administració era, val, jo us he demanat una quota en aquest poblat, ja sigui perquè no l'heu complerta, ja sigui preventivament per assegurar que la compliu, mentre els homes estan recol·lectant el cautxú a la selva, es prenia hostatges a les famílies, a les dones, als nens, a la major part de la població del poblat, per assegurar que no els alliberarem fins que no hagueu complert aquesta quota de cautxú que us demanem. Això, que ja de per si és prou dolent, a més, normalment comportava maltractes en aquestes poblacions que havien estat preses hostatges, abusos sexuals en el cas de les dones, tant per part de les milícies africanes com dels oficials europeus que treballaven per l'Estat, malnutrició perquè mentre els tenien presoners no els deixaven anar a treballar als camps, no els hi donaven prou aliments, i per tant el fet en si de la presa d'hostatges es convertia també en un element de mortalitat entre la població aquesta que s'havia pres com a hostatge. I l'altra cosa, que serà la que serà més famosa del cas del Congo, serà el tema de les mans tallades. Sabeu, el Congo doncs, es farà famós pel tema de les mans tallades del cautxú, que denunciaran sobretot els missioners, missioners protestants, la majoria d'ells, anglesos, nord-americans, i que seran el que al final acabarà, diguem-ne, obligant el rei a abandonar el Congo i a cedir-lo a Bèlgica. No? Aquí hi ha algunes fotos, i veieu que doncs, aquest és un home que està veient les fotos, les mans i els peus dels seus fills que els hi han tallat els oficials d'Anglo-Impol. Aquí hi ha més fotos, veieu, de gent que aguanta les mans i d'algunes persones en el que se'ls hi ha tallat. El tema aquest de les mans, de fet, era una qüestió, diguem-ne, de control i estava lligat amb el tema de les municions. Penseu que l'Estat el que feia era, hi havia molt pocs funcionaris europeus, treballaven sobretot en base a milícies, la força pública que se'n deia que eren la majoria d'ells africans, als quals s'entregaven armes de foc i s'entregaven munició perquè apliquessin tots aquests càstigs que hem estat dient. Per controlar com s'utilitzava aquesta munició, per evitar que aquestes milícies africanes acumulessin la munició ells, la fessin servir ells, o com tenien, i en algun cas va passar, algunes d'aquestes milícies, de fet, es revoltessin contra el propi Estat, feia falta un sistema de control de l'ús d'aquestes municions. Llavors el que es feia era dir, val, si vosaltres us hem enviat a un poblat a castigar aquest poblat perquè no han complert les quotes i volem assegurar com heu fet servir la munició, doncs molt bé, si vosaltres heu gastat X cartutxos, nosaltres volem un nombre semblant de mans dretes de persones que són les que heu matat amb aquests cartutxos que heu fet servir. Per tant, havia d'haver-hi una certa, diguem, correspondència entre la munició utilitzada i la prova física dels morts que havia causat aquesta repressió. Normalment la idea era que les mans es tallaven a persones que estaven en els morts, però com podeu veure, de vegades això passava que se li tallava a persones que encara estaven vives o que estaven vives o que havien sobreviscut a la repressió. Val? Aquest va ser un sistema, com us dic, que no va ser puntual, no va ser esporàdic, sinó que l'Estat funcionava d'aquesta manera. Va funcionar així com a mínim 10-15 anys, fins que l'escàndol va provocar que doncs, el rei Leopold hagués de traspassar el Congo a Bèlgica, llavors sí, es va convertir en el Congo belga, i que els belgues doncs, van eliminar la major part d'aquests abusos. S'ha de tenir en compte que això va provocar una gran mortalitat entre la població. El Congo va patir una gran crisi demogràfica durant aquests anys, tant de poblacions que van fugir a altres colònies per escapar de tot això, per exemple el Congo francès, etc., com de gent que directament va morir, perquè doncs, per les matances que provocaven l'Estat, com pel fet de que en aquest context s'havien d'abandonar les collites, s'havia d'abandonar la pròpia activitat econòmica per concentrar-se
en el cautxú i, per tant, això provocava un descens de la producció d'aliments, va haver-hi un descens de la mortalitat, va haver-hi un agreujament dels brots de malalties per com es tractava la gent per la malnutrició, etc. I, per tant, el Congo va patir una gran crisi demogràfica, com a mínim, fins als anys 1000. Aquest és un exemple del que jo en dic el terror sistemàtic, el terror generalitzat i continuat contra una població. Encara que aquest fos el cas més explícit, més agressiu, i no fos el que era habitual en la majoria de colònies, tampoc va ser l'únic cas. Va haver-hi altres territoris en què també es van fer servir aquests mètodes. El propi Congo francès, també pel tema del cautxú, en uns anys una mica més tard que això, també va haver-hi doncs, temes de presa d'hostatges, de càstig col·lectiu, de treballs forçats, etc. etc. O, per exemple, en el cas dels portuguesos, en tot el tema del reclutament de mà d'obra, sobretot a Angola, de reclutament de mà d'obra, per enviar-la a les illes de São Tomé, que eren, produïen cacau, sobretot cacau, doncs, i que bàsicament era un reclutament, que en deien reclutament, però de fet era bàsicament una captura de gent, gairebé com si fossin esclaus, per enviar-los a São Tomé, la qual cosa també va provocar un altre escàndol, i amenaces de boicot per part de certes empreses xocolateres, etc., per als abusos que els portuguesos estaven fent. Val? Normalment això passava, aquesta diferència entre el que era el funcionament més o menys majoritari de l'estat colonial a l'Àfrica, amb aquests casos de violència tan sistemàtica, jo ho he dit quan l'estat era alhora massa feble i massa fort. Què voliria amb això? Hem vist que l'estat colonial africà tenia una sèrie de limitacions, en la seva capacitat de control i d'explotació del territori i de les poblacions, i de vegades això era, diguem-ne, acceptat per la pròpia administració metropolitana, i per tant, com us he explicat, acostumaven a mirar de treballar de forma gradual, de treballar a través dels africans, d'assumir que no arribaven a tot arreu, de limitar les seves demandes, de mirar de ser, ja que eren febles, no tan agressius. O també passava, quan un estat era prou potent, des del punt de vista econòmic, que era capaç de compensar econòmicament l'esforç que es demanaven als africans, encara que fos una compensació, diguem-ne, inferior a la que hauria d'haver estat, i que hi hagués un element de coacció, però hi havia una capacitat de compensar, és a dir, quan es feia que la gent anés a treballar hi havia una capacitat de pagar els salaris, quan es feia que produïssin uns productes hi havia una capacitat de pagar aquests productes. Hi havia alguns casos en què això no era així, casos com el d'en Leopold, en què l'Estat, tot i que no tenia o no volia tenir aquesta capacitat de compensació econòmica de les poblacions per fer que treballessin i per fer que produïssin i per fer que s'integressin a l'economia colonial, alhora sí que tenien una voluntat d'explotació directa, ràpida, immediata i massiva i agressiva quan feia falta sobre aquestes poblacions. Per tant, aquesta doble situació de voler rendiments ja ràpids, immediats, a qualsevol preu, amb la incapacitat de remunerar-ho i de gestionar-ho, era el que en molts casos, no només en aquest del Congo, com us he dit, doncs provocava aquestes crisis de violència i aquesta acció, diguem-ne, sistemàticament basada en el terror per part de l'Estat. Val? Un altre exemple de terror, el que en podem dir el terror planificat. Això encara va ser més excepcional, però va haver-hi algun cas, el més famós, el més conegut, i el que jo crec que es pot qualificar, bé, jo i la majoria d'acadèmics creuen que es pot qualificar com a genocidi, directament, és el cas famós del Herero, el que llavors era l'Àfrica del Sud-oest, Alemanya, el que és l'actual Namíbia. Aquí teniu un mapa, Namíbia és un mapa de l'època colonial, això aquí baix és Sud-àfrica, Botswana, el nord i Angola, i això és el que ara és Namíbia, que fins a la Primera Guerra Mundial era una colònia alemanya. Aquesta, com us dic, és un dels pocs casos en què podem parlar directament de genocidi. De genocidi en el sentit planificat, diguem-ne, ordenat per part de l'Estat com a política. Val? Això va passar perquè, com veieu el mapa de Namíbia, Namíbia era una colònia alemanya, era una colònia que se'n deia de poblament, és a dir, una colònia que va rebre una important població blanca que es va instal·lar de colons alemanys,
una part d'ells grangers, que es dedicaven a l'agricultura, i que de forma gradual van anar apropiant-se de les terres d'alguns pobles africans, principalment a nosaltres ens interessa el cas aquest del Zere, que era un poble pastor que vivia a la zona central del país, a la zona més o menys aquesta que us estic marcant. Val? Per tota una sèrie de mesures que van anar prenent els alemanys, des de la confiscació directa de terres, els acords amb autoritats tradicionals herero a canvi de terres, la compra de terres, en fi, tota una sèrie d'estratègies. Com us deia, els herero van anar perdent terres, cosa que va anar provocant un ressentiment cada vegada més gran entre ells, conjuntament amb el fet de determinats abusos per part de l'administració, dels tribunals, de la policia alemanya, i amb el tema del treball forçat, de l'obligació de fer-los anar a treballar per als colons alemanys. Tot això va acabar provocant una revolta l'any 1904. L'any 1904 els herero es van revoltar contra els alemanys, cosa diguem-ne que entrava dins, més o menys dintre del que era normal a l'Àfrica colonial. No? El que no va ser normal, per dir-ho així, va ser la resposta dels alemanys. Val a dir que els hereros van revoltar i van començar a matar grangers i a matar oficials de l'administració alemanya que trobaven. Dir que el cap principal dels hereros, que era el chief Samuel Majarero, va emetre una ordre a la seva gent dient: molt bé, ens revoltem, però tingueu en compte que no heu de matar dones, no heu de matar nens, no heu de matar missioners i no heu de matar europeus que no siguin alemanys. Penseu que a la colònia hi havia altra gent que no eren alemanys, hi havia anglesos, hi havia molts africaners que havien vingut des de Sud-àfrica. Els hereros van considerar que ells no tenien problema amb aquesta gent, que el problema el tenien amb l'administració i els grangers alemanys, i per tant aquesta gent no se l'havia de tocar. I això es va complir. Tot i que els alemanys, diguem-ne, faran tota una màquina de propaganda i de rumors dient que els herero havien matat dones, nens, violacions, etc, etc, tot això en el 99% dels casos és fals. Perquè els herero van complir l'ordre que el Samuel Majarero va donar. Això contrasta amb la resposta que van fer els alemanys. Els alemanys el que van fer va ser immediatament enviar tropes des d'Alemanya, des de la metròpoli, i el Kaiser va nomenar un nou comandant militar, el general von Trotta, el va enviar amb aquestes tropes, es va apartar primer i destituir després el que era governador del territori fins aquell moment i que era partidari d'una política més com el que ja us deia, més habitual, de negociar amb els africans, d'arribar a acords, d'intentar acabar amb la revolta el més aviat possible i de la forma més fàcil possible, se'l va apartar. I en von Trotta va iniciar una campanya militar de repressió contra aquests revoltats. Campanya militar en la que ells no ho van fer com en Samuel Majarero, sinó que ells sí van matar presoners, van matar dones, van cometre violacions, es va, reprimir indiscriminadament a tota la població herero, no només els combatents, per dir-ho així. Això va desembocar finalment en una batalla, la batalla d'Ohamakari, la batalla principal a l'octubre de l'any 4, en què els herero van acabar de ser derrotats. Però una cosa és que haguessin perdut la batalla i que, diguem, des del punt de vista militar ja no suposessin gaire una amenaça per als alemanys, però no s'havia aconseguit el que en la mentalitat militar alemanya de l'època era la derrota, la destrucció total de l'enemic, perquè molts d'aquests herero havien fugit, havien marxat i per tant no estaven encara sotmesos. Davant d'això, el general von Trotta va emetre el que es coneix com l'ordre d'extermini, que és una ordre oficial per part de l'autoritat principal alemanya del territori, recolzada per el Kaiser i pels comandaments militars a Alemanya, en el que es deia, literalment, que els herero havien deixat de ser súbdits del Kaiser, havien deixat de ser súbdits de l'estat alemany, per tant, havien de desaparèixer de la colònia. Qualsevol herero que es trobés dins de la colònia, estigués armat, no estigués armat, no s'hagués revoltat, seria liquidat, l'executarien. I en el cas de les dones i els nens, l'ordre deia que el que es faria és disparar a l'aire per fer-los fugir. Llavors, clar, aplicant aquest ordre, l'exèrcit alemany va començar la campanya d'anar liquidant tots els herero que trobaven. Els herero que van poder van fugir cap a la zona
aquesta d'aquí, que és la zona del Kalahari, del desert del Kalahari, per intentar fugir dels alemanys i travessar cap a la colònia britànica, aquesta d'aquí, que era el que és ara Botswana. Clar, òbviament, en aquesta fugida, per al desert, per al Kalahari, en què els alemanys, a més, expressament ocupaven els punts d'aigua perquè no poguessin anar a beure, es va morir pràcticament tot el bestiar dels Herero, el que no els hi havien confiscat, i va haver-hi una gran mortaldat, tant per als Herero executats directament, com per als que van morir en, en aquesta fugida pel Kalahari. Val? Això va durar aproximadament uns 2 mesos, fins que van començar a haver-hi protestes, tant dins de la pròpia colònia, de gent com el governador aquest que hem dit, que deien que aquesta no era la manera, ni la més humana, òbviament, ni la més eficient d'afrontar aquesta revolta, i també a Alemanya, a la metròpoli, va haver-hi protestes en el Reichstag, de missioners, de polítics de l'oposició, etc., fins que aquest ordre d'extermini es va revocar. Al cap d'un parell de mesos es va revocar l'ordre d'extermini. I es va dir que, ara sí, els Herero, com a mínim, tenien el dret de rendir-se. Els que es volguessin rendir, doncs, no els matarien. Llavors, tot i que en algun cas això no es va complir, i alguns Herero que s'havien rendit, de fet, se'ls va executar igualment, no es va complir la paraula, en la major part dels casos sí que es va acceptar la seva rendició. El que passa és que, esclar, acceptar la rendició era una cosa, i s'ha acabat era una altra, perquè el que es feia amb aquests que es rendien era col·locar-los en camps de presoners, en camps de concentració, i utilitzar-los com a mà d'obra forçada. Es posava com a presoners a tothom, homes, dones, nens, ancians, a tothom, i se'ls utilitzava també a tots com a mà d'obra forçada, per l'administració, per empreses privades, etc. Val? Aquests camps de concentració que van estar repartits per tot el país, n'hi van haver diversos a la zona de la costa, Namíbia a la costa és té un clima molt dolent, un clima molt extrem, molt fred a l'hivern, aquestes poblacions no hi estaven acostumades i estaven en aquests camps, com deia, sotmesos al treball forçat, als abusos dels guàrdies, a la malnutrició, als maltractaments, i per tant hi va seguir havent una mortalitat elevadíssima entre els Herero durant, de fet, durant 4 anys, perquè tot això va durar 4 anys, perquè paral·lelament, mentrestant, hi havia hagut la revolta d'un altre poble, que eren els Nama, els quals se'ls va tractar sense l'ordre d'extermini, però se'ls va tractar més o menys com en els Herero, també se'ls va exterminar en la campanya de repressió, i després se'ls va posar en aquests camps de concentració, i fins que l'any 8 no va acabar tot això, es va acabar, els últims Nama es van rendir, i es van alliberar els presoners, es calcula que es va liquidar o va morir com el 80% de la població Herero, només van quedar el 20%, i més o menys la meitat dels Nama. Això, diguem-ne, va ser la resposta dels alemanys. Aquí teniu algunes fotos de l'època, d'execucions d'aquests Herero que es capturaven i s'executaven. Tingueu en compte que això no es feia d'amagat. Hi ha, per exemple, execucions d'aquestes que els alemanys en feien postals, i aquestes postals circulaven per Alemanya, s'enviaven per correu, és a dir, com si fossin postals del territori, eren de fet postals de les execucions. I aquí es veu un d'aquests camps de presoners que us deia, aquest era el que estava a la capital. De fet, ara això són els dos carrers principals del centre de la ciutat. Aquest fort d'aquí, que era el fort dels alemanys, encara hi és. I a principis de segle, doncs, el camp de presoners era aquest, i els tenien en el Herero aquí, doncs, durant aquests 4 anys, doncs, utilitzant-los com a mà d'obra forçada. Val? I aquesta és una foto molt famosa que es va fer a l'època del Herero, que quan finalment se'ls va permetre de rendir-se, doncs, com mostraven els efectes d'aquesta malnutrició, de tot el patiment que havien tingut en la fugida cap al desert del Kalahari, fugint de l'ordre d'extermini. Per tant, òbviament, amb aquestes condicions, i a sobre enviats a camps de presoners, doncs la mortalitat va seguir sent extremadament alta. S'ha discutit molt el tema aquest del genocidi dels Herero, que és una cosa encara que està molt viva en el país, i s'ha discutit acadèmicament pels lligams amb l'Holocaust o no, etc. Això és un tema que jo ara no hi entraré, si voleu en podem parlar en les preguntes. Una mica jo crec que els alemanys, diguem-ne, aquesta reacció una mica, diguem-ne, més agressiva, podríem dir que el que era habitual en les administracions colonials responia a diverses coses.
Una, el fet de que Alemanya era una potència colonial nova, era un país que no havia tingut colònies abans, no tenia una història d'administració colonial, per tant, en alguns aspectes, diguem, tenia més dificultats per gestionar el fet colonial que potències més antigues com els francesos o els britànics, que tenien més experiència i normalment acostumaven a ser més flexibles i més pragmàtics. Com que no hi havia una administració colonial prèvia, es va donar molt de pes als militars. Bona part de les colònies durant molt temps van estar administrats pels militars, que anaven amb una, a la colònia amb una mentalitat de o tot o res, amb una mentalitat de destruir absolutament a l'enemic, això era la doctrina militar alemanya de l'època, i Paul von Trotta era un representant molt clar d'això. I després hi ha el tema racial. Això era general a totes les colònies, és a dir, la visió dels europeus de que els africans eren inferiors, de que eren salvatges, de que eren primitius, de que eren un poble, diguem-ne, inferiors als europeus, i per tant als quals no se li aplicaven els estàndards de comportament que teòricament hi havia entre els europeus en les guerres o a l'hora de, diguem-ne, afrontar revoltes o resistències. Per tant, diguem-ne, òbviament l'element racial, que en el cas alemany era, diguem-ne, tenia una versió molt, molt radical de la visió dels africans com inferiors, evidentment facilitava que es prenguessin mesures com aquestes, perquè de fet no es considerava els africans com a humans iguals que els altres, iguals que els europeus. Com a mi, val? I l'últim cas, diguem-ne, que jo voldria tractar, era el cas de l'ús del terror en la descolonització, en el procés de descolonització. S'ha de tenir en compte que fins ara hem parlat de casos de el terror puntual, el terror sistemàtic, el terror planificat durant l'època colonial. Ara parlarem una mica dels anys de la descolonització i del terror usat per les potències colonials en la repressió dels moviments armats anticolonials dels primers que van haver-hi en els anys 40 i en els anys 50. Bàsicament, aquí la cosa ja és una mica diferent, perquè ara sí, després de la Segona Guerra Mundial, l'estat colonial és un estat més potent, és un estat més fort, per tant que té una capacitat d'actuació més ferma, i també aquests moviments anticolonials, tot i que ja veurem que alguns d'ells no eren encara aixecaments nacionals, per dir-ho d'una manera, perquè estaven circumscrits a alguns grups determinats de la població, sí que ja posaven una, diguem-ne, en qüestió, o posaven en perill la pròpia existència de l'estat colonial, cosa que abans no havia passat tant perquè eren més revoltes esporàdiques i puntuals de petits grups independents cada un d'ells. Per tant, és un àmbit de conflicte una mica diferent del que hi havia hagut fins aquell moment. Els casos més famosos són el cas de Madagascar, dels francesos, jo no en parlaré, però que entre l'any 47 i l'any 48 va haver-hi una revolta contra els francesos. Es calcula que van morir uns 500 francesos en aquesta campanya, en aquesta revolta, i la repressió es calcula que com a mínim va causar la mort de 90.000 malgaixos. Per tant, va ser una repressió també desproporcionada i extrema en contra d'aquest moviment. Va passar també en el Camerún, a una escala més petita, als anys 50, i sobretot el cas que jo parlaré serà el cas del Mau Mau, el famós cas del Mau Mau a Kènia, que és el que jo també conec més, i que va ser el cas paradigmàtic de l'època, el més conegut, el més destacat, val? En els anys 50, va començar l'any 52. Aquí teniu un mapa, la situació de Kènia, sabeu que era una colònia britànica, això és un mapa de Kènia, i diguem-ne, el Mau Mau sobretot va afectar aquesta zona del centre, de Nairobi cap al nord, el que s'anomenaven les Terres Altes, les Highlands, i bàsicament va ser una revolta de la població Kikuyu. Els Kikuyu eren una de les principals poblacions de Kènia i una de les que havia patit més l'efecte del colonialisme i principalment la pèrdua de terres, l'expropiació de terres a mans de l'Estat i a mans de grangers blancs. Hi havia una important població de grangers blancs establerta a Kènia i per tota una sèrie de raons que ara no podem analitzar, el descontentament dels Kikuyu i les demandes nacionalistes que no eren respostes per part de l'Estat van acabar provocant l'any 52 l'esclat d'aquesta revolta que se'n va dir la revolta del Mau Mau. En aquest cas és diferent del cas que hem vist del Herero, perquè així com hem vist que el Herero
A diferència del que deien els europeus, de nosaltres som els civilitzats i aquests són uns bàrbars, els Herero havien establert unes normes de combat estrictes a l'hora del tractament del que en podríem dir els no combatents, que van complir, cosa que els alemanys evidentment no van fer. Aquí la cosa és més complexa i tot plegat va ser més brut, perquè el Mau Mau, ells també, des del principi, van utilitzar el terror com una arma política i van utilitzar la violència com a arma política en la revolta. El Mau Mau el que va fer quan va començar va ser començar assassinant, assassinant grangers blancs, en aquest cas incloent dones, incloent nens. En molts casos els grangers que es mataven eren gent gran, ancians que vivien sols en granges aïllades, i eren aquestes persones a les que s'assassinava, i va començar assassinant a africans, a kikuyus, i a no kikuyus, però també a kikuyus que es negaven a participar en el Mau Mau, que es negaven a prendre el jurament Mau Mau de fidelitat, que es negaven a matar els seus amos blancs, etc. Aquesta gent també era assassinada, ells i les seves famílies. S'ha de tenir en compte que la matança principal que van fer el Mau Mau contra africans, que va ser l'any 53, la que es coneix com la matança de l'Ari, la tàctica va ser fer una maniobra de distracció fent creure que atacaven en un lloc, perquè els homes i la milícia kikuyu que protegia el poblat marxessin cap allà, i llavors atacant el poblat aquest de l'Ari, en el que només havien quedat bàsicament les dones, els ancians, els nens, i matar-los. A totes aquestes famílies dels kikuyus que eren lleials al govern britànic. Per tant, el Mau Mau va començar ells també amb una campanya de terror. Davant d'això, la resposta del govern britànic va ser una campanya també de terror, o de contraterror, si volem dir. Es van enviar tropes des d'Anglaterra i es van utilitzar tropes africanes que estaven destinades a Kènia, es va utilitzar la policia, es van utilitzar milícies de colons blancs i, sobretot, es va crear una milícia de kikuyus lleials al govern que lluitaven contra el Mau Mau, i, en base a aquestes, tots aquests aparells de seguretat i militars, es va iniciar una campanya sistemàtica de repressió contra els kikuyu, contra els Mau Mau, contra els que eren sospitosos de ser Mau Mau. Això va incloure diverses aspectes, va incloure, òbviament, les accions militars contra la guerrilla del Mau Mau, però va incloure també càstigs col·lectius, com hem vist, crema de pobles, confiscació de propietats, crema de collites, etc. Va incloure l'establiment de camps de presoners, es calcula que uns 150.000 kikuyus van passar per camps de presoners en què s'aplicava la tortura, en què hi havia malnutrició, en què no hi havia serveis mèdics, en què hi havia una situació de maltracte continuat i sistemàtic a aquests presoners. Es van utilitzar les execucions, s'ha de tenir en compte que es van fer molts judicis a Kènia en aquesta època, es van condemnar a mort unes 1.600 persones, de les quals 1.090 van ser efectivament executats. Per tant, es van executar gairebé 1.100 penes de mort durant els anys del Mau Mau. Això és més que a totes les altres colònies britàniques juntes, si voleu dir-ho d'aquesta manera. Per tant, va ser una campanya de repressió extremadament dura, que es calcula, us miro les dades, però que en tota aquesta guerra del Mau Mau van morir uns 32 colons britànics, van morir uns 200 militars anglesos en la campanya de les guerrilles, el Mau Mau va assassinar unes 2.000, possiblement una mica més, d'africans, de kikuyus lleials al govern que van ser assassinats pel Mau Mau, i es calcula que la repressió britànica va causar com a mínim uns 20.000 morts. Es calcula que segurament això podia anar cap a 60, cap a 70.000 morts entre els kikuyu. Per tant, va ser una campanya de repressió extremadament dura, que va respondre, per una banda, la voluntat britànica de quedar-se en el territori. En aquella època ells no contemplaven descolonitzar Kènia, i menys de forma ràpida. Va respondre també a l'ús del terror per part del Mau Mau, és a dir, els crims del Mau Mau van, diguem-ne, provocar un afany de revenja entre els kikuyus lleials i entre els blancs, molt important. I va respondre també, com dèiem en el cas dels alemanys, al tema racial, és a dir, entre els colons blancs i entre l'oficialitat britànica, diguem-ne, el Mau Mau es va veure com l'exemple
de la salvatgeria dels africans, de la barbària dels africans, de que la colonització encara no havia fet prou bé la seva feina, perquè els africans seguien sent uns salvatges, i que, per tant, com a tals se'ls havia de tractar. El Mau Mau no responia a unes demandes polítiques reals, sinó que responia a la salvatgeria innata dels africans, i per tant la resposta davant d'això havia de ser una resposta de violència extrema fins que se'ls esclafés, perquè no hi havia una altra alternativa davant d'una gent que era tan salvatge. Val? Per acabar, primer us passo unes fotos perquè veieu d'aquella època. Per una banda, una foto dels del que se'n deien els poblats protegits, una cosa que no us he dit, també una altra de les tàctiques que els britànics van fer servir, va ser la de concentrar a la gent en poblats. Agafar tota la gent, tots els kikuyu que vivien a les zones rurals i també els que vivien a Nairobi, a la capital, i concentrar-los en uns poblats amb la idea, una, de separar-los dels guerrillers de forma que no poguessin donar-los suport, dos, de protegir en els kikuyus lleials dels atacs del Mau Mau, i tres, directament de castigar a la població per al seu suport o per la seva passivitat davant de les accions del Mau Mau. Per tant, se'ls tancaven aquests poblats, vigilats, tancats amb alambrades, per dir-ho així, de forma que estiguessin allà restringits fins que acabés l'emergència que en deien, l'estat d'emergència, és a dir, la revolta. Val? Aquí veieu el cas de presoners, de gent que era detinguda i tancada en aquests camps de presoners que us comentava abans, i aquesta és una foto dels judicis. Veieu que normalment eren judicis massius, que a vegades es jutjava a 30-40 acusats a la vegada. El jutge, diguem, en un sol cas, jutjava a totes aquestes persones i amb més o menys garanties, doncs molta part d'aquesta gent van ser condemnats a mort i van ser executats. Per acabar, volia fer una reflexió sobre el tema de la continuïtat del terror en l'època postcolonial, que arrenca en què hem vist ara alguns casos de repressió de revoltes anticolonials als anys 40 i 50. Això es va acabar relativament ràpid, perquè, com sabeu, entre l'any 60 i principis dels anys 60, els britànics, els francesos, els belgues van descolonitzar la major part de l'Àfrica. Però va haver-hi alguns territoris en què això no va ser així, en què el poder blanc es va mantenir i es va aferrar a la continuïtat del sistema colonial fins als anys 70, fins als anys 80, en algun cas fins als primers dels 90. Són els casos, més o menys, que coneixeu de l'Àfrica Austral, per una banda de les colònies portugueses, de la dictadura d'en Salazar, que es va negar a descolonitzar l'Àfrica portuguesa, Moçambic, Angola, el cas de Rhodèsia, el que ara és Zimbàbue, que el govern blanc local també es va negar a traspassar el poder, i el cas de Sud-àfrica i de Namíbia, que estava ocupada pels sud-africans, a la Sud-àfrica de l'apartheid. Tots aquests estats van haver d'afrontar unes lluites de guerrilles nacionalistes que es van revoltar davant del fet que es negaven a descolonitzar. Val? I per tant van haver-hi unes dècades de lluita guerrillera nacionalista en contra d'aquests estats. Aquests estats, tots ells, van utilitzar aquestes tàctiques que van fer servir els britànics, una mica el que era el manual que en deien de la contrainsurgència, eren unes tàctiques que els anglesos els hi van funcionar molt bé des del punt de vista seu, de l'efectivitat d'esclafar la revolta a Kènia, els hi havien funcionat bé a Malaya, com també va haver-hi una revolta, les van utilitzar els francesos a Algèria, les van utilitzar els francesos a Indoxina, les van utilitzar els americans al Vietnam, i tots aquests estats blancs les van utilitzar a l'Àfrica Austral, i que incluïa, com us he dit, doncs, la creació de poblats protegits on es concentrava la població per separar-la de les guerrilles, incluïa els càstigs col·lectius, incluïa les execucions, en fi, tota aquesta sèrie, diguem-ne, del manual de la contrainsurgència, una mica basat en el que havien fet els britànics. Val? Què passa? Que aquí, com ja havia apuntat el Mau Mau, una bona part d'aquestes guerrilles antinacionalistes, anticolonials, d'aquestes guerrilles nacionalistes, elles també, més o menys com havia fet el Mau Mau, també van utilitzar el terror com a arma política en la lluita anticolonial. Elles també van, sobretot en contra de les poblacions rurals, van aplicar la repressió en contra de les poblacions rurals africanes que consideraven
que col·laboraven amb el govern colonial, o que eren neutrals, o que es negaven a donar suport a la guerrilla nacionalista. Ells també van, diguem-ne, respondre violentament en contra de qualsevol tipus de dissidència interna, tots aquestes guerrilles, moltes d'elles, durant l'època de la lluita anticolonial, van tenir problemes interns per discrepàncies ideològiques, per discrepàncies de control del poder, discrepàncies estratègiques, i això, en molts casos, es va gestionar de forma violenta, utilitzant el terror, creant camps de presoners dels propis nacionalistes dels uns contra els altres, de desaparicions, hi ha molta gent que està desapareguda des d'aquelles èpoques i que encara no se sap ben bé què els hi va passar, ens ho podem suposar, però no hi ha proves, d'assassinats de líders polítics africans per part d'altres faccions del propi partit, i d'enfrontament entre guerrilles, perquè hem de tenir en compte que en molts d'aquests territoris, sobretot a Zimbàbue i Angola, no hi havia una sola guerrilla que lluitava contra l'estat colonial, sinó que n'hi havia dues, o en el cas d'Angola, tres. I paral·lelament a la lluita anticolonial, en molts casos aquestes guerrilles van lluitar contra elles. Per tant, diguem-ne, es va crear un, diguem-ne, com ho diria, una mentalitat política en aquestes guerrilles, i en, que després serien les que guanyarien i que ocuparien el poder de l'estat independent, una mentalitat que, una, estava acostumada a l'ús de la violència com a arma política, dos, veia qualsevol tipus de dissidència com una traïció, com una col·laboració amb el colonialisme, com un, diguem-ne, com un anar en contra de la nació i del poble, i que, per tant, havia de respondre amb violència, amb repressió i, quan feia falta, amb el terror i amb l'assassinat. Això ho van fer durant l'època de la lluita anticolonial, i ara vist en perspectiva, en part és comprensible que es fes així, no això que van fer ells, sinó el que us vaig explicar ara. Però es va fer una cosa que, diguem-ne, va empitjorar la situació. Molts d'aquestes guerrilles, per exemple el cas de la SWAPO a Namíbia és un cas paradigmàtic, des de fora, des de la comunitat internacional, des de les Nacions Unides, des de els grups de suport anticolonial a Occident, o a l'Europa de l'Est en aquella època, es va fer el discurs polític, en el cas del SWAPO, una declaració oficial de les Nacions Unides, dient que la o les guerrilles eren l'únic representant legítim d'aquests pobles. Això, dic, en part és comprensible per al moment aquell en què el que es volia fer era demostrar que l'Estat no era legítim, però, esclar, això, quan tu dius que un grup determinat polític és l'únic representant legítim d'una població, clar, estàs dient que no hi ha cap altre partit, associació, entitat política o social que pugui representar aquella població. Òbviament això no només va funcionar durant l'època de la lluita anticolonial i ho van aprofitar per l'ús de la violència, sinó que evidentment això ha perdurat després. I el discurs de la majoria de partits que governen en aquests territoris independents ara, la major part dels quals són els hereus d'aquestes guerrilles, o les mateixes guerrilles, segueixen aplicant el mateix discurs. Nosaltres som els únics que tenim el poder legítim del país, som els únics que estarem legitimats a representar la nació, i per tant qualsevol oposició política és una traïció, és un anar contra el país, és estar al servei de l'imperialisme, del retorn del colonialisme, del que sigui, i si fa falta, i no se n'amaguen de dir-ho, hi respondrem igual que a l'època de la guerra, i respondrem amb la violència. Això, doncs, el cas paradigmàtic és el cas de Zimbàbue, del Mugabe, en què aquest discurs ha servit per legitimar la repressió des que ell està en el poder. Val? Per tant, volia fer-vos aquesta última reflexió per acabar, de veure com l'ús del terror a l'època colonial i del terror per part de grups anticolonials, de fet, ha traspassat, diguem-ne, cronològicament la fi del colonialisme i, malauradament, ha servit per legitimar la continuïtat de l'autoritarisme i, en alguns casos, de la violència en l'Àfrica independent, també. Per tant,
m'ha semblat que valia la pena, doncs, també, com a mínim, apuntar aquest aspecte, doncs, com una de les, diguem, herències, continuïtats entre el colonialisme i el postcolonialisme. Crec que m'he passat una mica de temps. No sé si he anat molt ràpid, o si se m'ha entès, però bueno, jo ho deixaria aquí i si teniu preguntes o dubtes o el que sigui, doncs estaré encantat de respondre-us. Moltes gràcies. Jo voldria que vostè, no obstant, m'ha estranyat que no parlés del terrorisme a Algèria, que com vostè ha dit molt bé, va ser aplicat a les dues bandes. I després també m'agradaria que fes alguna referència a una cosa que vostè ha insinuat al final, que em sembla que també està molt lligat amb el tema que vostè ha explicat, que és que, malauradament, les fronteres colonials establertes per al colonialisme a l'Àfrica sembla ser que els estats postcolonials les tenen també com un fet que no es pot canviar perquè si es canviés, evidentment, seria el caos, no?, a dintre de l'Àfrica. Això és el que li volia preguntar. Responc, agafem més o com ho fem? En l'últim part que vas parlar de l'ús de terrorisme per part dels governs postcolonials, per dir-ho d'una manera, que sembla ser que van copiar una més a l'altra, però m'agradaria saber si hi havia un exemple dintre de l'Àfrica o d'altres jocs postcolonials on no van accedir a fer ús del terror com els nous governs. Una mica, dir, un exemple que sigui que un govern postcolonial no va accedir a copiar els mateixos exemples que els altres. Sí, a mi m'agradaria veure-ho seqüenciat amb el temps. Anys que passa això, anys que passa allò. Qui és primer, qui és segon, passant una mica, doncs, situar-ho molt més a... Es refereix a tot el període, eh? A tot el període. Va. Gràcies. Vale. Ah, ja l'apagaré, doncs, vale. A veure, la primera, el tema d'Algèria. Efectivament, jo no n'he parlat, primer, perquè jo soc més especialista en l'Àfrica Negra, per tant, conec el tema d'Algèria, però tampoc no podia abarcar-ho tot, i no ho he explicat per això. També, si no m'equivoco, hi ha una sessió sobre Algèria, que és de tema postcolonial, però no sé si farà referència a l'origen amb el tema de l'FLN. Òbviament, Algèria és un cas paradigmàtic també d'això que jo he estat explicant, de com la revolta armada del 54 deriva en una guerra bruta per part de les dues bandes, en què els francesos apliquen, ho he dit breument, tots aquest manual de contrainsurgència amb més o menys èxit, però en què l'FLN també aplica tàctiques de terror i que això tindrà continuïtat en la política de l'FLN a posteriori. Per tant, és cert, és un exemple que també hauria pogut posar, el que passa que per qüestions de temps i també per focus geogràfic no n'he parlat, però serviria. El tema de les fronteres. Bé, aquest és un tema complicat, perquè és cert que les fronteres colonials són unes fronteres artificials, en bona part. Correcte. I que, en alguns casos, han estat fonts de conflicte. Ara bé, val a dir, primera, que la primera... una de les decisions fundacionals de l'Organització de la Unitat Africana quan es va crear l'any 63 va ser la inviolabilitat de les fronteres colonials. Que això responia a diverses raons i que ha creat problemes. Ara bé, també cal dir una altra cosa. D'ençà de les independències, exceptuem ara el Sudan del Sud, que s'acaba d'independitzar fa poc, bàsicament s'han fet quatre canvis de fronteres colonials significatius. Que són el del Sàhara, que era una colònia espanyola i s'ha incorporat al Marroc, el de Somàlia, que eren la Somàlia italiana i la britànica, es va crear un estat
Teòricament s'han acabat les fronteres colonials, tots els somalis a Somàlia. El cas de Zanzíbar, que es va unificar amb Tanganyika per formar Tanzània, i el cas d'Eritrea, que es va incorporar a Etiòpia. Val? Fronteres colonials que hem canviat. Aquests quatre llocs, hi ha hagut quatre conflictes, per tornar a la frontera colonial. I Eritrea ja torna a ser independent com la frontera colonial. Somaliland, al nord de Somàlia, és un estat de facto independent com la frontera colonial. Zanzíbar és el cas una mica més suau perquè el conflicte ha sigut més tranquil. I el Sàhara no cal que us ho expliqui. Per tant, la idea aquesta de si desmuntem les fronteres colonials, això ens solucionarà els problemes, no. També és veritat que les fronteres colonials són artificials i creen problemes, però que no hi ha una solució fàcil. El cas del Sudan del Sud és important perquè és el primer que és una frontera colonial que es canvia, no per tornar a una frontera colonial, perquè aquesta frontera del Sudan del Sud no havia existit abans, i de moment tampoc és que estigui tenint un gran èxit. Per tant, compta amb el tema de les fronteres. Val? Exemples en què el que jo he dit no ha passat. Aviam, home, a veure, molts dels estats africans i dels moviments nacionalistes que van arribar al poder, com ho diria, després no van utilitzar aquestes tàctiques de terror en contra de la seva població. Jo crec que en part ve donat, no sé si se m'escapa algun exemple, però en part ve donat pel tema de la guerrilla. És a dir, a la major part dels estats colonials africans, la descolonització va ser una descolonització més o menys pactada, més o menys pacífica, en què potser va haver-hi doncs, alguns aldarulls, alguna repressió, etc. Però que no van ser resultat d'una revolta armada generalitzada. Aquí és més fàcil que el partit o el govern que es formés doncs, després, diguem-ne, no és que actués democràticament, perquè hi ha molts estats africans que no han actuat democràticament, o que han utilitzat la repressió a posteriori, però, diguem, no es reproduïssin aquests models de terror, per dir-ho així, heretats de la lluita militar de guerrilla. Això jo crec que ha passat més en els estats en què això s'ha produït. Com us he explicat en el cas d'aquests de l'Àfrica Austral, que són l'exemple més paradigmàtic. S'ha de tenir en compte, per exemple, que el cas de Kènia també és un cas diferent, i és un cas curiós, i per això us deia que va ser una guerra complexa i bruta, perquè és un cas en què el moviment de guerrilla anticolonial, que era el Mau Mau, va ser repudiat pels líders del moviment nacionalista que van entrar en el poder, que parlo pràctic, bàsicament d'en Kenyatta. Aquí ara és que no puc entrar-hi al detall, però tingueu en compte que en Kenyatta va ser detingut i condemnat en un d'aquests judicis, el van condemnar a presó i el van desterrar al nord del país, a una zona desèrtica, pels britànics, com a cap del Mau Mau. Error gravíssim, perquè en Kenyatta estava en contra del Mau Mau, estava amenaçat de mort pel Mau Mau, mentre estava a la presó amb altra gent del Mau Mau, el van amenaçar de mort en allà, i quan se'l va alliberar i els britànics van negociar la transició a la independència amb en Kenyatta, en Kenyatta, diguem-ne, es va recolzar en bona part amb els kikuyus lleials als britànics i, de fet, ell té unes declaracions dient que el Mau Mau va ser una malaltia que el país va passar i que s'havia d'oblidar. I no hi ha hagut ni un ús polític del Mau Mau per part de l'Estat, ni una memorialització del Mau Mau fins als últims anys, sinó que hi ha hagut un distanciament entre l'Estat de Kènia independent d'en Kenyatta i d'en Moi i el Mau Mau. Precisament per aquest conflicte intern interkikuyu extremadament brutal que hi va haver i en el que els guanyadors, per dir-ho d'una manera, i en Kenyatta era independentista, però mentalment i ideològicament estava més a prop dels guanyadors, diguem-ne, van voler esclafar i esborrar el Mau Mau i la memòria del Mau Mau. Per tant, cada cas és una mica diferent, però jo crec que allà on els estats han utilitzat més aquest terror o aquesta amenaça de terror heretat de les guerrilles ha sigut en els llocs on va haver-hi una lluita armada significativa i important. On la negociació va ser més constitucional i pacífica, la cosa va anar una mica diferent. El tema de la cronologia. A veure, aviam, el que jo us he comentat de les tres primeres formes de terror, el terror
puntual, per dir-ho d'una manera, el terror sistemàtic i el terror planificat, potser responen més a l'època de finals del segle XIX i de les primeres dècades del segle XX, fins a la Primera Guerra Mundial, principalment. S'ha de tenir en compte que a partir dels anys 20, Alemanya perd les seves colònies, els territoris que estaven administrats per companyies privades, molts d'ells deixen d'estar administrats per aquestes companyies, casos com el del Congo, doncs ja s'havien, entre cometes, solucionat, en el cas del Congo belga l'any 1908, per exemple, el cas dels portuguesos també van fer reformes també per aquesta amenaça de boicot de les xocolateres al cacau de Sao Tomé pel tema de la mà d'obra, en fi, la cosa es va anar suavitzant una mica. Val a dir, però, que des de, que diguem-ne, que de casos puntuals de violència i d'ús de terror n'hi van haver. Jo aquí no n'he parlat, però, per exemple, l'ús de, per exemple, de l'aviació i de l'utilització de gasos en contra de poblacions en revoltes africanes, com va passar en el Marroc, en la revolta dels anys 20, o com van fer els italians a Líbia, o quan van conquerir Etiòpia als anys 30 el Mussolini, és a dir, aquestes coses van anar passant. Però no era el que era habitual en la majoria de colònies en aquella època. Per tant, potser respon més a les primeres dècades del colonialisme el que he explicat a la primera part. La segona, que és el de la descolonització, són els anys 40, 50 en endavant. Bàsicament una mica... S'ha de tenir en compte que cada país té una cronologia diferent i no totes coincideixen, perquè el continent és molt gran i... Doncs, per exemple, els italians que van estar utilitzant els gasos als anys 20, de fet, en els anys 20 encara no controlaven Líbia efectivament en moltes zones. Hi ha altres colònies, òbviament, feia 30 anys que estaven controlades, depenia de cada país. Hola. Sí, yo creo que valdría la pena hacer una acotación en cuanto a que los años 60 y los años 70 pienso que se convierten África Negra e Indochina como los principales teatros de operaciones de la Guerra Fría. Porque no hay que olvidar que en el caso, por ejemplo, de las guerrillas del Frelimo, el MPLAN, son guerrillas inspiradas en el marxismo o leninismo. Incluso no hay que olvidar toda la labor expedicionaria del Che Guevara en el Congo, en el lago de Tanganyika. Tampoco hay que olvidar incluso todo lo que fue el papel de Cuba dentro de este desarrollo de la Guerra Fría, porque fueron casi 250.000 hombres que movilizó Cuba para la campaña de Angola. Incluso la famosa batalla de Cuito Canavale prácticamente la definieron las Fuerzas Armadas de Cuba. Entonces pienso yo que el ingrediente principalísimo en los años entre finales de los 60 y los 70 es casi como el desenlace de la Guerra Fría en el teatro de guerra africano. Yo creo que valdría la pena de pronto hacer algún tipo de observaciones al respecto. La qüestió té a veure, m'agrada molt el que has dit, però sobretot un resultat puntual respecte del Congo, o del rei Leopold, però sobretot del Congo ex-belga, per dir-ho així, i concretament de l'assassinat de Lumumba, i encara més concretament la investigació que es va fer respecte a l'assassinat de Lumumba, que penso que va acabar imputant en el govern de Bèlgica, i investigació que va resultar fallida perquè en Hammarskjöld, el secretari general de l'ONU d'aquell moment, es va desplaçar allà i el seu avió finalment es va estavellar a l'Atlàntic, segons diuen la informació de la CIA, del govern de Bèlgica i algú més, no ho sé, i com que no ho sé, voldria veure si ho vols venir. Ara, que es diu de la, com veien les persones autòctones d'Àfrica, ara entenc perquè Franco va dir que el RIF eren animals, i per això, com no es podia lluitar amb ells cara a cara,
va tirar gas mostassa a l'època de Tàpols, quan era de regió. Que per això li van donar un premi, el van donar aquí en honor, França. A veure, el tema de la Guerra Freda, evidentment, clar, jo tinc, tampoc era ben bé el tema, no hi he pogut entrar. És obvi que la Guerra Freda, diguem, no va causar aquests conflictes responien a una lògica interna de descolonització, és a dir, de guerrilla nacionalista per, diguem, alliberar-se del colonialisme, i que alguns d'aquests grups, com la Frelimo, com la MPLA, de fet, gairebé tots, la SWAPO, el ZANU-PF, Zimbabwe, que van acabar alineant-se més o menys cap a posicions marxistes, inicialment quan van començar no anaven d'aquesta banda i van anar, diguem-ne, girant-s'hi perquè, primer per la influència del bloc de l'est, però també perquè davant del cert suport més o menys tàcit d'Occident a aquests governs colonials, i per tant això els va anar abocant una mica a passar-se una mica al bloc de l'est. Per tant, responia més a qüestions internes. Ara, és obvi que la Guerra Freda va ser molt influent, diguem-ne, com ho diria, va fer que un problema que era dolent encara fos pitjor, perquè la lògica de la Guerra Freda va fer que no sé qui va ser primer l'un o l'altre, però Occident veiés aquestes guerrilles, algunes d'elles principal, sobretot, com a una possible punta de llança del bloc de l'est, del comunisme, dels cubans, de la Unió Soviètica, de la Xina, etc. I per tant, donés un suport més o menys directe o indirecte als governs colonials, i per tant això ajudés a allargar les guerres. I per altra banda, el fet de la implicació del bloc de l'est en el suport d'aquestes guerrilles, i que efectivament sí que volien utilitzar-les com una eina, diguem-ne, d'expansió ideològica i geoestratègica en el continent, doncs els uns es retroalimentaven amb els altres i dificultaven la fi dels conflictes i ajudaven a que els conflictes s'enquistessin, s'allarguessin i es convertissin cada vegada en més violents, en més, diguem-ne, més bruts, i més difícils de solucionar. Per tant, és obvi que la Guerra Freda no va ser la causa dels conflictes, però va agreujar el que passava i va dificultar que es pogués arribar a una solució, sobretot que es pogués arribar a una solució més ràpid del que es va arribar. Per tant, és molt és important, és bàsica. El tema del Congo i del Lumumba, bueno, aquí s'ha parlat molt, s'ha discutit molt. Òbviament, en l'assassinat del Lumumba sembla que van estar implicats, doncs, els serveis secrets belgues, la CIA no se sap, però bueno, i perquè a més, diguem, el que van fer va ser per passar alguns als catanguenys, que la Katanga, diguem, estava més o menys directament recolzada, doncs, per Occident, per Sud-àfrica, per Rhodèsia, etc. Per tant, en això, diguem, no hi ha massa dubte. El tema del Hammarskjöld ja és una altra qüestió, perquè l'avió que va caure al que ara és Zàmbia, Rhodèsia del Nord, es va dir que si l'havien tirat, que si tal. Jo últimament he vist un reportatge que està fet des del punt de vista d'una investigació d'accident aeri, de quines podien haver estat les causes de l'accident aeri, i sembla ser que va ser un accident. Sembla ser que va ser un accident. Ara, tampoc no posaria la mà al foc, però sembla ser que va ser un accident. Però bé, doncs, òbviament, diguem, també, o sigui, jo, com t'ho diria, és dir, el que ha passat al Congo després no és que estigui predeterminat per el que va passar des del Leopold, per dir-ho així. Jo tampoc soc partidari de que tot el que passa ara és culpa de l'inici del colonialisme i tal, però és evident que la colonització del Congo, primer per en Leopold i després per als belgues, com es va fer, com es va gestionar, i com es va gestionar la descolonització, sobretot per part de Bèlgica, o no gestionar, més aviat, ha tingut un efecte nefast en el funcionament de l'estat postcolonial congolany. Això és obvi. El tema del RIF, que és un altre tema que tampoc no n'he parlat, perquè, com dic, jo parlo més de l'Àfrica Negra. És cert, és a dir, en les repressions de les revoltes ja a principis de segle, l'any 1909 i després en els anys 20, els militars espanyols tenien aquesta mentalitat del moro com a inferior, com a salvatge, com a criminal, com a
diguem-ne, com a persona que, diguem, no se li apliquen els estàndards europeus i, per tant, es pot utilitzar tota aquesta violència, es pot utilitzar en aquest cas el bus del gas, etc. Els francesos, tres quarts del mateix, com hem dit ja el cas dels italians, vull dir, s'ha de tenir en compte tota aquesta part del que és el... l'Àfrica del Nord, per dir-ho així, els anys 20 van ser uns anys, diguem-ne, de conflictes importants a Líbia i al Marroc, sobretot, i en què es va utilitzar aquesta violència de forma generalitzada, és veritat. És veritat. Sí. Vamos a hacer una pausa de media hora y volvemos. Gracias.